en el programa Dones amb Llar del Centre d'Acollida Assís. Helena Sala, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per venir al dia 15. A vosaltres per convidar-nos. L'Helena és responsable del programa, directora de l'àrea social d'Assís. Ara mateix quantes dones esteu atenent al Dones amb Llar? Doncs el que va d'any, aproximadament entorn a 600 dones estem atenent. Per tant, és un volum important. D'on provenen aquestes dones? Venen de moltes situacions molt diverses, no? Arriben majoritàriament a partir del centre de dia, que és com la nostra porta d'entrada. Es troben o en situacions de carrer, amb d'altres formes de sensellarisme, que després també en parlarem, també que estan vinculades a altres recursos, etc. En aquest moment, més del 50% de les persones que atenem des d'ací són dones o persones amb identitats de gènere diverses. I què els hi podeu oferir des d'aquest programa? Fonamentalment el que els podem oferir és una mirada especialitzada, des d'aquest espai de centre de dia que dèiem, porta d'entrada directa, serveis bàsics, acompanyament socioeducatiu, dimensió ocupacional, laboral, suport, cobertura de necessitats bàsiques i tot acompanyament en procés, però després tenim programes específics, des d'una línia d'habitatge, programes d'allotjament també per dones joves, recursos també concertats amb l'Ajuntament de Barcelona, també residencials per dones que es troben en situacions de sensellarisme ocult, tot i que han estat passant per situacions de carrer, i hi ha Rosario Endrinal, que és un recurs molt especial per nosaltres, que es dirigeix sobretot a dones que arrosseguen llargues trajectòries en situació de carrer. Parlem d'aquest centre, aquesta llar Rosario Endrinal, que és que s'obria res, fa molt pocs mesos que està en funcionament. Com està funcionant? Quina acollida està tenint? Llargament esperat, aquest projecte. Llargament esperat, correcte. Llargament esperat, i per nosaltres sempre ho diem, un projecte molt especial, per necessari i per innovador. Doncs bé, és un projecte que comença ara a rodar. Evidentment presenta moltíssimes oportunitats, és una metodologia innovadora i també té reptes. Per tant, seguim avançant i acompanyant aquestes dones que normalment no acaben d'encaixar en caps dels recursos, com s'acostuma a anomenar, que existeixen actualment. És un centre, no sé si dir pioner a Europa o gairebé pioner, un espai com aquesta llar. Què és el que esteu oferint que és diferent a d'altres serveis d'acollida de persones en sensellarisme? Sí, realment nosaltres ja no li anomenem recurs, és un projecte que és pioner. És pioner no només a Barcelona, a Catalunya o a l'estat espanyol, sinó a nivell europeu. A Finlàndia existeix alguna cosa, però Finlàndia en l'àmbit del sensellarisme és com si estiguéssim parlant d'un altre planeta. Hi ha molt poques experiències com aquestes. Es tracta d'un model que s'anomena Communal Housing First. Housing First al final és literalment això, primer la llar. Primer la llar i després el procés que la dona pugui tirar endavant. Aquesta seria, diguéssim, la premissa fonamental, però sí que és veritat que una de les diferències claus és que no estem parlant són habitatges individuals, indefinits, és a dir, és la seva casa, és la seva llar, i no està vinculat a cap procés concret, sinó el que la dona vulgui fer. La principal diferència amb el que hi ha fins ara és que no són apartaments dispersos, sinó que és un edifici amb 10 apartaments individuals, zones comunes i també de gestió col·lectiva i comunitària, i això permet no només treballar aquesta dimensió individual, sinó justament l'apropiació també de l'espai i aquesta dimensió col·lectiva i comunitària que té un impacte molt important. Abans has comentat que cal una mirada especialitzada i que de fet des d'Assís i des del programa Dones amb Llar treballeu en aquesta mirada especialitzada. Què vols dir? Que potser amb altres serveis, amb altres sistemes d'acollida no es té aquesta, com ho diríem, sensibilitat envers les dones en aquest cas, no les persones sense llar en general. Falta aquesta sensibilitat amb les dones? En realitat, fins fa 4 dies, la mirada que teníem envers el sensellarisme era profundament androcèntrica. Què vull dir amb això? Que fonamentalment es dirigia a la realitat majoritària que viuen els homes. Llavors, no considerem ni tan sols que sigui un tema de sensibilitat. La trajectòria de sensellarisme que viuen les dones i el propi impacte del sensellarisme és diferent arreu de gèneres. I per tant cal una mirada específica que doni resposta a les seves necessitats i que s'adapti a la situació que elles viuen i que és diferent que en el cas dels homes. Quines històries hi ha darrere de cada dona que arriba a les vostres mans i que necessita de la vostra ajuda?
les històries són molt diverses, no? I aquest és, diguéssim, per mi un punt essencial per entendre-ho. Les històries són molt diverses, però si hi ha un element comú, no? Darrere d'aquestes trajectòries de sensellarisme que es viuen arreu de gèneres, et diré que són les violències. Violències en plural i en majúscules, no? Són dones que arrosseguen al llarg de la seva vida, no només en el moment en què es troben en situació de sense llar, múltiples esdeveniments traumàtics molt importants, molt vinculats, no? A violències, opressions, desigualtats que tenen un impacte molt, molt important en elles, a nivell de salut física, a nivell de salut mental, a nivell relacional, no? A tots els nivells. També és veritat que jo sempre ho dic, quan parlem de dones en situació sense llar, posem el focus en aquesta especificitat i en aquestes motxilles personals que arrosseguen, que són molt importants i característiques, però també sempre m'agrada dir, són supervivents. Si són alguna cosa, són dones supervivents amb moltíssimes capacitats i aquest és un focus que nosaltres també ho tenim molt present tota l'estona en aquest procés d'acompanyament i des dels diferents serveis que podem oferir. Les estadístiques ho demostren, hi ha moltes menys dones vivint al carrer que no pas homes. Això és simptomàtic? El per què? Heu estudiat el per què passa això? Sí. De fet, nosaltres ja portem cert recorregut, no? Especialitzant-nos en sensellarisme en perspectiva de gèneres, i jo sempre penso, no? Que aquesta pregunta, la pregunta de per què no hi ha dones dormint al carrer, no? Perquè són minoritàries, està superada, no? I encara avui continua sent la pregunta que més em fan, no? Mira, jo el que et diré és que en un context com el que vivim, on tots els indicadors de pobresa es disparen arreu de gèneres, la pregunta que ens hauríem de fer no és per què no hi ha dones dormint al carrer, sinó on estan aquestes dones. I quan ens fem aquesta pregunta, què és el que veiem? Doncs, veiem que les trajectòries que viuen del sensellarisme i l'impacte és diferent. A elles els hi afecten molt més altres formes de sensellarisme que no s'expressen de forma tan evident al carrer, no? Que passen de portes cap endins. Dones que viuen en habitacions que avui poden pagar i demà no, dones que intercanvien serveis per un sostre, sense cap dret ni garanties, dones que es veuen obligades a dormir al sofà d'amics, de familiars, de coneguts i passar-se tot el dia a res per no molestar i que no les facin fora, dones que inicien o sostenen relacions profundament tòxiques per evitar el carrer o sortir-ne ràpidament d'ell, no? Múltiples situacions que nosaltres anomenem i que s'anomenen sensellarisme ocult. Això no vol dir que no estiguin al carrer, vol dir que entren i surten més vegades del carrer, la seva realitat és més cíclica i més intermitent, no? I van estant períodes, combinen aquestes altres formes de sensellarisme, aquesta exclusió residencial severa, amb situacions de carrer i per tant són menys visibles. I d'altra banda hi ha un altre tema que per mi també és molt important posar sobre la taula, i és que per una dona que viu al carrer o que malviu al carrer, la invisibilitat és una estratègia de supervivència, que no se la vegi. Sempre que poden eviten l'espai públic, el carrer com a forma d'espai públic per dormir, busquen altres formes d'espai públic, recepcions d'hospitals, aeroports, estacions, nitbus. Hi ha dones que es passen la nit dintre d'un autobús, dintre del transport públic, per evitar el carrer com a espai, com a forma per dormir, no? Perquè és molt més insegur. El dia 19 es fa la tercera jornada de les invisibles, i a més feu molt incís just amb aquest joc de la paraula. No sé qui trobarem aquesta cita, serà el Paraninf de la UB que esteu preparant? Doncs estem preparant una jornada que mostri, no?, també com s'està avançant i diferents experiències en l'àmbit específic del sensellarisme en perspectiva de gèneres. Creiem que és fonamental. D'aquest tema es comença a parlar fa relativament poc, però hem començat a avançar i creiem que és molt important no només compartir el que s'està fent, sinó part d'aquests coneixements, no?, per socialitzar-los i per continuar avançant, perquè tenim molt recorregut endavant encara. Elles també hi participen? Oh, i tant, són les expertes. La seva veu ha d'estar-hi i és de la que més aprenem tots els dies. I què suposa per elles ser escoltades d'aquesta manera? Precisament sempre són tan invisibles que hi hagi unes jornades on elles es puguin expressar obertament, sense cap tipus de pudor, explicar les seves històries. Suposo que també és un treball de fons, no? És un treball de fons i per la dona que està en el moment oportú és un exercici reparador. De poder explicar, no?, quines són aquestes trajectòries de vida, quines han estat les mancances i les potencialitats que s'han trobat pel camí, què haguessin necessitat, no? I és molt important donar aquest espai quan és el moment oportú, no?, per ajudar en aquest procés de reparació que és fonamental també en la recuperació del control sobre la pròpia vida.
Helena Sala, un plaer tenir-te avui aquí al Via 15, endavant amb aquest projecte Dones amb Llar d'Assís. Que vagi molt bé aquestes jornades i que vagi molt bé tota la feina que feu. Gràcies. Fins la propera. Fins la propera. Bona tarda.